Aquest home que heu vist aquí dalt és en Llencoler, un pobler d'aquells de Potada, i un moliner d'arrel, d'aquells que mos pot explicar 4 coses de molin, perquè ell en sap molt. Com va això? Va bé, com està? T'he dit per allà dalt? Què? He anat un tarmolí. Va. M'has dit que hem d'anar a molla salta, no? Sí, com ve a moll-lo. Vinga, anem. Vinga, mi. Anem. Manguem, i ara què és que mos toca fer aquí? Ara pujarem allà dalt i l'envolarem. Ponen les pales i avui fa pel vent i el ponen pla. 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 No de mitges veles res? No mitja veles res. Pla i té més força. Té més força. Radi. Te pareix que aquell vent que fa mos fer rodar, no? Sí. Bé anirà, idò. Galíssim ja bé. Idò, anem cap allà dalt. Anem cap allà dalt. Up. Au, idò. No és el mateix. Allà dalt mos veiem. Ai. Som aquí dalt. Vinga. Anem escartant fins a l'esportó. Què passarà davant? Què passarà davant? Sí, fem el dia. Ja els te contaré. En el bac. Està fuit aquell de darrere? No, l'ella, va. No recorda? Ah, sí. Au, idò. Manguem, tu quin temps fa que te cuides d'això dels molins o que fas això dels molins? Això dels molins, quan vaig néixer ja ho sabien, això. Ja que eres teu predí, ja M'heu predí. Va ton pare i vinga, no? M'heu predí. I tu ja fas feina de petit, aquí? Petit. Ja m'ho faré petit. I ara el que col·locam, que se diuen, nen? Cartons. Són cartons, no? Sí. I això, barretes. Barretes. I aquí, per tancar-les, que se diu? Clavions. Esclavions. Això que tancam ara, és tanca cartons. I aquella. Ha d'estar ben subjecte, que si no, llavors se'n va. Exacte. Si no posen ben estret, se n'anirien volant. I aquí, una vela, tot aquest que són de 10. 12 cartons. Així m'agrada. 12. Veiem pa més. Manguem, i tu de jovenet, que venies a jugar per aquí damunt, o no? Jugar aquí damunt per el ganxo allà darrere. No em paguis, No em paguis. No em paguis. Pava la bandera i pava tot. Paraves la bandera? Sí. Quan? Per Sant Jaume? Per Sant Jaume, no ho encara la dur. Encara la dur, Hem d'anar a Llevaló, que va. Has d'anar a Llevaló? Que va, No és benet. Ja no me'n recordo. No vol això. Benet a flut. A veure. Toca. Ei. Així. M'has dit que venies ja en el teu predí a fer aquestes feines, no? Ei. I llavors... Per el ganxo. I llavors, mon pare. I el teu predí de quan te va fer aquest molins, si te recordes, o si ho saps? Aquest molí era la caixa de fusta, tot de fusta. Era tot de fusta? Ei. I tu com que has pogut de fer-lo, i vas... I l'any 50, mon pare va passar a caixa de ferro i el va restaurar. Aquest molí. I aquest molí ara fa 10 anys, dia 17 d'agost, va tirar la meitat entera. Una ventada? Un cap de vent. Que se diu un cap de vent, perquè els moliners han d'anar net en el cap de vent, no? Sí, estava plegat. Estava plegat i se'n va de la meitat. I llavors quan l'ha tirat en terra, què? Torna-lo a aixecar. I van dir, aquí molí d'en Coler ja no rodarà pus. Però se van equivocar. El cap d'un mes ja va rodar. Perquè no saben lo clos que és, en Coler. Sí. No és així? Això mateix. Ara, I és vera, han d'haver anat bé, que si no... sí. Home, i I un temps, quan tu eres jovenet, sí. a totes aquestes torres que se veuen per aquí. Tot hi havia molí. Per tot hi havia molí. Per tot. I un dia de bon vent rodaven tots, Tot rodaven. I per atenció que hi havia qualque pic. Un plor. El meu va més bé que el teu. Un plor. Un plor, l'altre mitges. Exacte. I el que guanyava, llavors, en el casino... Llavors després se comptaven. Podia brevetjar. Podien brevetjar.